N'hi ha de tots els preus, però depenen de la varietat i sobretot de la procedència. Aquestes coll de dama avui anaven a Pere Garau a 12 euros al quilo. Els mercats són ja plens de figues, ja que ara és el moment de l'esplet de les varietats d'agost. Coll de dama, martinenca i bordissot. Després de la setmana de forta calor de principis d'agost, la bonança climatològica ha fet que hagin arribat als mercats més producció i figues més grosses. Les hores sol, les hores fred, les hores calor, la pluviometria està tan conseqüent. Trobar el just equilibri és fonamental. La forta calor fa que la figuera protegeixi el fruit i tiri les fulles, mentre que les fortes plogudes de la setmana passada han sobrehidratat les figues i han fet que algunes s'hagin obert i fet malbé. Com aquestes paratgelines, una varietat de figa de Campos. Precisament les varietats primerenques, les maelles, les mouallades, les de la plata, totes estan agriades, en conseqüència, la producció de les primerenques agostenques és un drama. Aquesta humitat que li surt ja és s'agriat de la figa que ha patit la conseqüència de la hidratació de l'aigua. Tot i això, s'espera que aquesta aigua ajudarà les varietats tardanes, les de setembre, com ara la Cosmo Maño, la Coll de Dama de Ciutat i la de la Senyora.